Natura, esport i vida. Un curs d'aigua que ofereix aquests elements als habitants de Lleida. Un riu ple d'històries, que al llarg del temps ha transformat la cultura, el territori i tota la vida al seu voltant. El riu Segre, al seu pas per Lleida, uneix punts d'interès històric i natural, des de l'ermita de Grenyana, passant pel Parc de la Mitjana, fins a arribar als aiguamolls de Rufea i l'ermita de Butzànit, esdevenint el principal corredor ecològic que travessa tot el municipi. El Segre és un riu molt antic que conta històries remotes i quasi oblidades. Històries en les que la força de la neu desglaçada va fer créixer un riu que l'any 49 abans de Crist separava Juli César dels partidaris de Pompeu, els quals s'havien instal·lat a l'antiga Ilerda. El corrent i el nervi del Sicoris va destruir els ponts que el César havia construït per guanyar la batalla. Però les nits sense lluna amaguen secrets i també victòries. Barques fetes de fusta cavalcaven aquest Segre, aconseguint aplacar a Pompeu i els seus partidaris. Lleida, terra ferma i amb una horta mil·lenària. Un llegat que va deixar la cultura àrab establerta en l'antiga Medina Larida, entre els segles 8-12. Van aprofitar l'aigua del Sicar, com anomenaven el riu Segre, per ampliar la xarxa de sèquies, incorporar els sifons per tal que l'aigua pogués crear camins i crear el sistema de pales de rec encara utilitzat avui dia. Un riu indomable, que feia créixer els cultius i proveia d'aigua a la ciutadania, però que de tant en tant inundava la ciutat amb vigoroses riuades. Va ser el marquès de Blondel, governador de Lleida a finals del segle XVIII, qui va resoldre aquest problema. Va fer construir un gran mur de pedra al marge dret de la ciutat per tal d'evitar que les sobtades pujades d'aigua entressin a la ciutat. Però l'ésser humà no sempre ha respectat aquesta relació amb la natura. Brossa, residus, contaminants, i el riu estava amenaçat. En diferents lleis i la construcció de la depuradora, en 1994 es va aconseguir començar a protegir aquest espai ecològic i necessari per a la ciutat. L'Ajuntament i altres entitats s'encarreguen de la recuperació d'espais, com el Parc de la Mitjana, els aiguamolls de Rufea i el Parc Fluvial del Segre. Aquest últim va sorgir després de la gran riuada de l'any 1982, que va afectar greument els barris de la ciutat que havien sorgit al marge esquerre del riu. En aquella època, el riu, al seu pas per Lleida, tenia un bosc de ribera molt degradat i gens adequat per la pràctica d'activitat de lleure. Amb l'objectiu de protegir de noves riuades, es va emprendre una gran actuació per recuperar i transformar-lo en un parc urbà. L'any 1995 van finalitzar les obres del nou espai i des d'aquell moment la població ha pogut gaudir d'un recorregut que connecta les comportes de la Canadenca amb la depuradora de la nostra ciutat. Aquest itinerari s'ha ampliat amb el Camí del Riu, una proposta per recuperar i dinamitzar l'entorn del Segre, amb un camí natural al seu pas pel municipi de Lleida. Una via blava que ofereix alternatives de lleure per a tots els ciutadans, amb un recorregut total de 17 quilòmetres, on poder combinar la pràctica esportiva, les passejades a prop de l'aigua, en un entorn ple de natura i vida. Actualment, el nostre riu ha millorat molt, però encara és lluny del seu estat més òptim. És per això que cal seguir tenint cura per preservar-lo i millorar la qualitat de l'aigua. Cal deixar un riu millor a les noves generacions. Observa, mira, gaudeix d'aquest cel, d'aquest bosc, d'aquest riu on viuen centenars d'ocells. Enamora't del riu, dels camins i la seva vida salvatge. No deixis de sentir l'aigua, el corrent i la força. És el riu Segre, al seu pas per Lleida.